Moltes gràcies, Montserrat, per presentar aquesta moció. El Comú de Lleida no pot fer res més que votar a favor d'aquesta moció presentada per Oxfam Internacional, per Amnistia i per Greenpeace, per la suspensió de venda d'armes a la coalició saudita que intervé al Iemen. I ens agradaria anar més enllà, ens agradaria veure i viure la suspensió i la venda d'armes espanyoles arreu del món. Les armes es fabriquen per matar. I aquesta és la clau del problema que penso que tenim avui. La venda d'armes internacional fomenta les guerres, sigui de forma legal o sigui de forma il·legal. Ens agradaria veure com aquesta moció es vota de manera unànime en aquest ple municipal. I ens agradaria veure com aquest ple, que representa la veu de tots els lleidatans i lleidatanes, es compromet amb els drets humans i per coherència en la seva defensa i assumeix la responsabilitat d'instar al govern espanyol a suspendre i denegar la venda i les autoritzacions d'armes i transferències a Aràbia Saudita. Però no només a Aràbia Saudita, sinó la venda d'armes a tot el món. Volem un Ajuntament que prengui la iniciativa i lluiti de forma activa per la pau i la no intervenció en conflictes armats i la defensa dels drets civils, dels drets humans arreu del món.